risc, això sí, de saber que tot té data de caducitat i que potser l'utopia d'avui no ho serà demà. Es pot concloure, per tant, afirmant que la competitivitat, fonamentada en els conceptes anteriors, és l'única via per a les societats pròsperes, l'única via per conquistar el futur. Però per fer-ho requereixen disposar de persones altament formades i capacitades en coneixements abstractes, coneixements que permeten continuar desenvolupant-se, aprenent, descobrint coses noves. També incorporar aquests coneixements abstractes el que permeten incorporar els nous coneixements científics a l'empresa. Però no és suficient amb disposar de persones amb coneixements abstractes. Fan falta també persones amb coneixements instrumentals, aquells coneixements que són els que permeten extreure amb eficiència i eficàcia les potencialitats dels nous útils tecnològics. I finalment, amb valors actitudinals, aquestes actituds que són d'importància creixent per facilitar el treball interdisciplinari d'equips heterogenis, d'equips plurals i que afronten amb llibertat l'obsolescència i amb compromís de millora de lo que avui en dia existeix i també abordar la creació del nou. Així doncs, voldria finalitzar la meva intervenció en aquest tercer congrés online del ciberespai, emfatitzant la complexitat en què s'arrela la competitivitat, però a la vegada expressar la convicció que la competitivitat esdevé la clau en una societat globalitzada, amb independència de la dimensió del país o de l'organització. Una competitivitat basada en el factor humà o capital social, en el talent de les persones. Un talent, però, que només pot aflorar si es desenvolupa en llibertat, en pluralitat i amb accés al coneixement obert i compartit. Moltíssimes gràcies a tots.